Benvingudes totes, tots. Moltíssimes gràcies per connectar-vos avui, un dia especial, perquè comencem, com deia el Cristian, fem ja, no?, 2 anys d'una de les etapes, doncs, més complicades que hem viscut nosaltres aquí a l'ICS, que heu viscut a l'atenció primària, que heu viscut als hospitals i que, en definitiva, hem viscut tots com a ciutadans. Pensàvem que era un moment important, doncs, per parar una miqueta, per fer balanç, no?, per fer una mirada una mica retrospectiva de tot allò que hem fet, que ha estat moltíssim, però no amb una mirada nostàlgica, sinó amb una mirada, el primer de tot, d'agraïment i de reconeixement a tota la tasca que s'ha fet en els hospitals i en els centres d'atenció primària, en tots els serveis de l'atenció primària que tenim a l'ICS, que tenim a la nostra institució. Però, a més, aquesta mirada de reconeixement de tota la feina que hem fet i també de mirada de futur, perquè no només hem fet coses, sinó que hem après moltes coses durant aquests 2 anys. I aquestes coses són les que volem, no?, recuperar i emportar-nos-en per projectar-nos amb la primària de present i de futur que tots volem i de la que tots durant anys hem anat parlant, seguim parlant i amb la que ens volem encarar. I per tant és molt important també fer aquesta mirada des de la lliçó apresa. Vull donar les gràcies especialment a l'Ariadna i a tot l'equip de la direcció d'atenció primària i a la direcció que no està aquí present, de direcció de comunicació, amb el Guillem i tot el seu equip, per fer possible aquest muntatge que, com deien, iniciem avui. I sobretot també donar moltes gràcies a la gent que ha vingut avui i que ens acompanya, el Cristian el primer, per decidir acompanyar-nos i fer de conductor, i a tots els equips, perquè és molt important que avui també ho expliquem de primera mà, no? Mm-hmm. O sigui, ho expliqueu els que heu estat els protagonistes de totes aquestes experiències i de tot el que hem après i com ho hem fet. Heu estat vosaltres tots els protagonistes i, per tant, moltíssimes gràcies. I Ariadna? Doncs res, una mica ja el que heu explicat, no? Ens fa molta il·lusió realment parar a fer aquest reconeixement als professionals. Jo i a banda, aquest dia preparant els webinars, aquest primer amb ells i després els que vindran, doncs només puc dir que orgull de professionals, orgull d'equips, de l'ICS, de veritat. Veureu que el document, i avui especialment que avui ens centrem en la primera onada, doncs realment et transporta amb el temps. Hi ha coses que ja havíem oblidat i que crec que és molt important que no oblidem. Com deies, hem passat potser pel pitjor moment, no?, com a sanitaris fins ara, no? I realment és important que quedi aquest document, aquest registre que quedarà per sempre i que quedi molt valor tot el que s'ha fet de la primària, que com veureu no hem estat tancats, hem estat pal de pallet de tota aquesta Covid, de l'atenció a la Covid en el sistema. I jo crec que no rodar-nos gaire, però sí que orgull de professionals, orgull d'equips i orgull d'equips.